he estat pensant molt i no podem estar junts. Jo seguiré perseguint els meus objectius i cada cop ocuparan més temps i cada cop tindré menys temps per tu i per la nostra relació. I quan estiguem junts pensaré en la bateria, pensaré en el jazz i en les partitures i tu t'enfadaràs, amb raó, perquè voldràs sentir-te més important i voldràs més temps i jo no te donaré. I si seguim així jo m'enfadaré perquè em demanaràs que ho deixi i no vull. Per això prefereixo dir-t'ho un temps, abans que sigui massa tard. Perquè vull ser un dels grans. I no ho ets. Vull ser el millor. I creus que jo t'impediria? Sí. O sigui, creus que jo no et deixaria arribar als teus objectius? És això? I no ens veuríem. No? I si ens poguéssim veure em tractaries com una merda. Perquè jo no tinc les coses clares i tu en canvi tens un objectiu i vols ser el millor i a mi en canvi m'oblidaran. No? Llavors no em podràs dedicar ni un minut perquè tindràs coses més importants a fer. Sí, és exactament això. Què collons et passa? Tens raó. Crec que és millor que ho deixem. Jo veia aquell moment el que jo vull en una relació, cosa que podria explicar perquè estic soltera ara, jaja, és una mica complicat. És quan estàs amb una persona i l'estimes i ho sap. I aquella persona t'estima a tu i tu ho saps i esteu en una festa i esteu parlant amb altres persones i rieu i brilleu i tu passes la mirada per la sala i us trobeu. Però vull dir, no perquè siguis una persona possessiva, perquè sigui una cosa sexual, sinó perquè ell és per tu. I és... No com una mitja taronja. No, és que és la teva persona. Vull dir que tu podries viure sense ell, però ja que et mola i li moles, doncs decideixes estar al seu costat. I és divertit, i és bonic, i és trist a la vegada pel fet de que, de que la vida s'acaba. I és com que existeix aquest món secret entre vosaltres dos i ningú més se n'adona. És com allò que diuen que existeixen les altres dimensions entre nosaltres, però que no... Vull dir, que no tenim la capacitat de percebre-les. Això. Això és el que jo vull en una relació. Vaig fumada. O sigui, no vaig fumada. És... Gràcies pel sopar. Adéu. Quant val? Com? Que quin preu té, si no veig el preu. El vols comprar? Sí, home, clar, això ho hem de penjar. És la nostra classe, tia.
Estic molt orgullós de tu. Gràcies. Per què? Tens alguna cosa a la butxaca del pantaló? Sí, uns crackers, però... Vols un? No, gràcies.